Puçol, agost de 2021. Recordant la romeria al Cabeçol que han fet altres anys i que per segon any no podrem fer conjuntament degut a la pandèmia. Però avui és un record i una dedicatòria a tot el poble de Puçol. Des de ese record de la matinada, quan des de la Iglesia de Sant Joans eixim cap al Cabeçol en romeria, a visitar el lloc on la Mare de Déu, al peu de la creu, va voler ser trobada per acompanyar la vida de Puçol. Romeria, visita al Cabeçol. Sempre és inici de festes. Estem ací per a començar saludant a la Mare de Déu al peu de la creu. La Mare de Déu trobada sempre és Mare de Déu celebrada. Mirem a la nostra patrona. La saludem i ho fem en nom de tot el poble de Puçol. La saludem abans de posar-nos en camí cap al Cabeçol, on esta venerada imatge va voler ser trobada per acompanyar la vida de Puçol. Ho fem recordant les convocatòries matineres d'altres anys, ací en Sant Joans, per eixir tots junts en romeria cap al Cabeçol, com a inici de les festes. En este lloc en el que estem, ens unim a tantes persones que cada dia obrin el seu cor a la nostra patrona. I li oferim també el nostre aplaudiment en nom de tot el poble de Puçol i ens posem en camí al Cabeçol, pensant també que, encara que no puguem anar tots junts, a títol o a nivell personal, o com a família, o com a grup d'amics, tots ens hem de sentir convidats a visitar el Cabeçol. Tots junts, diguem, visca la Mare de Déu al peu de la creu. Thank you.
Ave Maria. Alabat siga sempre el nom teu, Santa Maria, Mare de Déu. Mare de Déu al peu de la creu, des d'este lloc, on vares voler ser trobada per acompanyar la vida de Puçol, posem davant la teua mirada i protecció les nostres vides, les nostres parròquies i este poble que et celebra com a patrona. Al peu de la creu ressonen amb força per a nosaltres les paraules del teu fill. Així tens a la teua mare, així tens el teu fill. Nosaltres volem rebre't a la nostra casa, en la nostra vida, i per això acudim a tu com a mare i patrona del nostre poble. T'encomanem als xiquets, joves, junt a les seues famílies, als matrimonis, als nostres majors i malalts en les seues debilitats. Contemplant-te al peu de la creu, abraçant el teu fill mort, ens unim i preguem pels nostres familiars i amics ja difunts. Acompanya els nostres passos, anima'ns en el seguiment del teu fill, sostín-nos en les nostres dificultats i ensenya'ns a ser fecunds en l'amor. Que amb la teua intercessió, mare, units al teu fill, puguem renovar la nostra vida en la fe, esperança i caritat amb la força de l'Espírit Sant. I ara anem a demanar la benedicció de Déu, unida a la Mare de Déu que intercedeix i ens protegeix, per tots, per tot el poble de Puçol, i demanant també que encara que un any més no puguem fer la romeria conjunta, doncs a títol personal, com a família, com a grups, com a amics, puguem vindre a este lloc, visitar este lloc on la Mare de Déu va ser trobada. Mare de Déu al peu de la creu, mira al poble de Puçol des d'este lloc on vares voler ser trobada i beneïs-lo amb la teua protecció. Que superada esta pandèmia, puguem tornar a reunir-nos en devota peregrinació de fe en este lloc des del que ara et saludem en nom de tot el poble de Puçol. Visca la Mare de Déu al peu de la creu! Visca! Bones festes, encara que en la pandèmia, a tots.